On anem avui? Petrocat Girona us ofereix aquest espai. A Santa Coloma de Farners, una masia construïda l'any 1856, recorda els orígens agrícoles d'una família que vivia de la terra, la família Gallard. Amb murs de pedra, sostres de bigues i una estructura pensada per a la feina al camp, és un exemple viu de l'arquitectura rural catalana del segle XIX. Anys més tard, el retorn d'un familiar que havia fet fortuna a Amèrica va portar una nova construcció al costat de la masia, una casa d'estil colonial. Amb porxos oberts, simetria i elegància, reflectia el gust refinat dels anomenats americanos i contrastava amb la sobrietat de l'edifici original. Avui, la masia ha recuperat novament la vida com a restaurant. Paula, Hugo i Sílvia, 3 joves emprenedors, lideren un projecte gastronòmic que combina respecte pel passat i mirada contemporània. Cuina creativa, producte de qualitat i un equip que cuida cada detall defineixen l'experiència a Can Gallard. Els diumenges, la terrassa exterior es converteix en l'escenari de vermuts musicals. Artistes com Víctor en Marc i Duet, Pau Morales, de Tut o el cantautor Emilio Sánchez han convertit l'espai en un punt de trobada habitual per qui busca bona música i millor ambient. La casa colonial s'ha transformat en un aparhotel amb habitacions àmplies, grans terrasses, piscina, jardins i aparcament privat. Els visitants poden allotjar-s'hi i gaudir també de la cuina del restaurant, tot dins un mateix entorn. Can Gallard és molt més que un restaurant o un allotjament. És una porta oberta a la història, al paisatge de la selva i a les rutes que s'endinsen al Montseny i les Guilleries, un espai on la tradició no només es conserva, sinó que es viu. Tota la informació de la comarca de la Selva per la TDT i internet.